Si per una cosa no pogués venir, ja l'avisaria per telèfon. Molt bé. Ja començo a estar cansada, Dona, aquest és l'últim d'aquest matí. M'has fet esperar molt avui. No serà perquè m'hi adormi, No. D'aquesta ja ho ets. Però avui m'has fet esperar més que els altres dies. Bon dia, senyora Rosaura. Els desconec, senyor Lloret. Per què? És la primera vegada que el sento protestar. Tant com protestar, no. Però avui tinc una mica de pressa. I si no fos perquè ho necessito tant, cregui que me n'hauria anat. Ah, sí? I m'hauria deixat plantada? Mai, jo soc tota nova. Això no cal que ho juri, Mora! Ai, perdoni, que he dit alguna cosa mal dita. Apa, passa, que si no et paressin els peus... És la joventut, senyora Rosaura. La bonica i alegre joventut. Aquesta potser ho és massa d'alegre. No ho cregui. El seu parlar ens reconforta. Ah, doncs miri, potser que parléssim una mica, pagués i marxés, i no descansaria. Mora! Deixi-la dir. Apa, anem. De debò que és l'últim? Sí, dona, no n'hi ha cap més fins a la tarda. Apa, vés i no el facis esperar. Jo mentre s'aniré a mirar com ha quedat la saleta, perquè encara que vinguin d'una a una, sempre ho deixen ple de conilles i de puros. No cal que ho digui, que és la primera vegada. Prou que es veu. Tant es nota? Ui, tant! Però, què dius, En el nostre ofici, la pràctica ensenya molt. I amb els anys que ho fem... Molts no ho deu fer perquè vostè es veu jove encara. Sí, fillet, i perdoni el tracte. Però és que anys enrere, les noies no estudiaven tant com ara. I de jovenetes, ja ens posaven a treballar. Però hi devia haver altres oficis, oi? Molts. Però com que a mi m'agradava aquest, a 14 anys ja vaig començar. Ningú diria perquè fa molt de goig. Gràcies. Però això és una cosa que ho fa difícil. Tractant amb homes, més ben dit, amb senyors. Perquè això sí, a casa nostra, tenim una parròquia molt escollida, no hi ve tothom qui vol. No? No. Aquí tots són senyors que no els veureu. I naturalment, nosaltres no ens podem presentar de qualsevol manera. És natural. Bé, en Ton no m'ha dit qui l'ha recomanat i l'ha guiat tan malament. Has dit el nom? Jo crec que és el millor. Doncs el meu pare. Molt bé, però i com es diu el seu pare? No n'hi ha prou amb això. No senyor, ha de dir-me el nom. Què? Per la fitxa. La fitxa? Quina fitxa? El que li haig de fer. Sí, per fitxar, com la policia. Ah, no! Aquí fem la fitxa. Per saber el que vol. I així sempre aneu sobre segur. Vols dir
Miri, jove, aquí donem hores convingudes i... Fins i tot això? Tal com ho sé. Ara mateix no ho podem atendre perquè les noies estan ocupades. I vostè? Jo sóc la mestressa. Jo ho he fet per uns anys i crec que sí merescut una mica de descans. Perquè això ho he pujat a costa de moltes suors. Ja m'ho figuro, ja. Per molt que s'ho figuri, mai no serà el que m'ha costat en poder situar. Per això, ara puc permetre el luxe de tenir noies que treballin per mi. I tot i així no paro mai. Per això mateix, suposo que un mes ho vindrà d'aquí. No, de cap manera. Ja que estic desentrenada, jo millor li feia un disfraç. Potser m'agradaria. I després no em pagaria. No, de cap manera. S'haurà d'esperar. No sé si cap de les noies li voldrà fer res. Llavors, què li sembla que faci? Tant de pressa li corre, Aquestes coses sí que has pensat i fet. Sí, ja m'ho figuro, ja. Per això mateix. Hola, man. Home, tant com mai. És que m'ha costat molt de decidir-me. I el seu pare, què hi diu en tot això? Ell m'ha dit que em convenia molt. Ara, te creu que no? Home, tots són gustos. Però jo crec que sí, que un bon repàs no li aniria malament. Jo crec que com a cosa no tindré prou. Mitges tintes no les sé. O tot ben fet o res. Què em diu? Vejam, què li agradaria a vostè? A mi com és molt millor. A mi com és la primera vegada. Per això mateix, que li fa falta tot complet. Veurà, fem la fitxa i hi posarem. Vol dir que portem... I esclar, com va amb això tallat? Hauria de ser conegut de vista. I gràcies a Déu encara hi veig. L'experiència. Què experiència ni els romanços? La llargada, jove, la llargada. I cregui que no la floreix gens, Jo pensava que era normal. No es preocupi. Amb una bona retallada. Una retallada, diu. Sí que no. Però si vostè m'ho diu, ja dirà que ho Una cosa és que vulgui curt i l'altra no vulgui retallar. Llavors, com vol que li fem? Faci com vulgui, però de retallar res. Escolta, no l'entenc. Mira, tens bé. On tens l'altre? A mig fer. I vejam si pots agafar aquest, que potser tu s'entendrà més bé, perquè el que és amb mi... Menys mal que me n'ha tocat un de bufó. És bufó. I a més és jove, Allà tu. Jo ja dec ser passada de moda. tant com això. Mira, te'l presentaré. Jove, miri, aquesta és la cura. Malament. Què vol? Cura, jo la primera vegada... No, home, així, i tingui la certesa de que et quedaràs satisfet. Vol dir... Fins ara mai ningú s'ha queixat. Bé, a vegades algú diu que vaig massa de pressa, però això no és cap defecte, al contrari. Per què? Home, perquè mentre les altres en fan un, jo n'hi estem dos. Què diu? És cura? Senyor, i espero ser-ho molts anys, Doncs no ho entenc. Què és el que no entens? Com pot deixar els clients satisfets? Aquestes manetes? Les veus? Aquestes manetes ho fan tot? No voleu que ho faci amb els peus? Vostè no es preocupi de res, deixi tot per mi i veurà que content que quedarà. Si vostè ho diu, Miri, vaig enllestir el que tinc a dintre i de seguida l'agafo que vostè. vol dir que no estarà cansada. No es cansa mai. Aquí ho la veu.
M'agrada perquè és considerat, I la veritat, una mica cansada ciclística, perquè aquest matí ja em porto 4. 4! De què s'espera? De res. A més, 2. Només han volgut una repassadeta, ara, que ha marxat, i el que serà dins... Un complet, oi? Doncs sí, senyor. Però miri, no m'espantes, perquè com ho faig a gust... Ja ho suposo que prou no ho sant. Mira, si es vol esperar, i com a casa especial l'agafarem. Si no, marxa i un altre dia demana hora. Així de sentit, papa, pensar-hi. Doncs si s'hi pensa gaire, de la manera que el té... Ho fem. No cal mirar gaire, No, més de mil no ve res. Perquè ja hi està acostumat i ho troba normal. Vol dir que no ho és? Home, tots són gustos. Però si vostè ho troba normal, per mi no hi ha res a dir. En veritat que fins avui ho crec, però després del matí ja no. No, com vostè n'hi ha molts. Apa, marxa, que deus tenir el client impacient, i avui ja estava nerviós perquè tenia pressa. Però un cop allà dins ja s'ha calmat i ara l'he deixat escalfar-se. No m'ha de l'escalfi jo, No, filla, no. Ara el trobaré tan a punt que la feina serà perfecta. Només faltaria. Treballem a consciència i per això ho fem pagar. Apa, marxa, que ja m'ho entendré jo, aquest jove. Romàntic, Què diu, jove? romàntic, m'entén? No, senyor, que no entenc. Doncs amb vostè no hi vull tracte. Però, Senyor Rosaura, calmis, que ja l'arreglaré jo. aviat ho dius tu. Veritat, jove, que s'esperarà. És que jo no... Ja torno i no s'impacienti, I pacientar-me, i després de tant parlar, ja m'han passat les ganes. Per mi, millor. Ja puc marxar quan vull. Senyor Rosaura, calmis, que tot plegat no està res. I vine, que sí, caram, per tenir que fer així, però no té molt poca paciència. Tinc el que em dóna la gana. Miri, jo, si ara se'n desert, ja no ho farà més i anirà sempre així. I què, tan mirat com jo? Vol dir que soc jo primer? Per això anem tan bé. No s'hi pensi més, perquè un cop acabada la feina, quan es mira al mirat no el reconeixerà. Marxa ja i enllesteix la teva feina. Però no el deixi marxar, pobre xicot, ara ja és aquí, només un menys. Està bé, ves, ja estic tomada. Bé, jove. Ara vostè i jo ens entendrem. Sí, home, i què més? No sabeu que no volia venir, home. I té raó. Abans de fer la fitxa, el repassaré una mica. Escolti'm, jove, sap que és molt estrany, vostè? De primer ho volia curt i ràpid. I ara, Sí, però... Veu, de primer vostè i després ella... és que jo no li faré res. Ah, no? La meva missió és mirar-lo bé per veure i aconsellar el que necessita. I després, fer-li la fitxa. Ah, tornem-hi la fitxa. Sé que ja per una mania no la deixes. Miri, jove, sense fitxa no farem res. Aquesta casa és molt sèria i en ser la primera vegada més que més. Senyor Rosaura, perdoni, Digues. per tant el compte. Ja li he dit. Avui tenia ganes de... No digui. Què li passa a vostè? És que estic nerviós, molt nerviós. Això, rai, amb un bon massatge. Sí, això ja m'ho ha dit l'altre. Qui vol dir? La cura. Ah, un altre que s'ho creu. Què vol dir? Per tant, jo no sé passat per les seves mans. Tu, o sigui... De què? Això de... Sí, senyor, que ho és. I la cura, i el diploma i tot. Però què em dic? Això també dona un diploma. És que si no el tingués, jo aquí ja no la voldria. Ja li he dit abans que casa meva és molt seriosa, acreditada. He reconegut, sí, això ja m'ho he dit abans. Doncs sembla que vostè en dubta. I això ja m'empica. Ai, sí, no en dubti pas, perquè ell això és el que més l'egoista. Va, digues el que vulguis perquè aquest jove
jove, ja m'ha fet posar tan nerviosa que em sembla que per allà mateix un entrat marxarà. No faltaria, no diré res més. Millor serà. Digues, Olga. Avui tenia pres. Quan surti, ja dirà com vol tornar. Està bé, fes. Deixem, jove. Diu el seu nom? És necessari? Imprescindible. Què farem? Però vol dir que no... Jove, en diu el nom o no? Lluís Lloret. Com diu? No l'he sentit. Potser el que vols és de saber dir no. De debò que no l'he sentit? Lluís Lloret. Lloret? Sí, què passa? Potser no li agrada? I el seu pare es diu... Lloret, ton pare. Jaume Lloret diu alguna cosa. Com ho sap també? La fitxa, home, la fitxa. Ho veu com serveix? No m'estranya que li hagi aconsellat que vingués. Se'l coneix. És un dels millors clients que tenim. Oh, mare. Mare, però si la seva mare és una dona de sort. Jo ho repeteixo, no totes les dones tenen la sort de trobar un home tan delicat com el seu pare. I quina indiscreció. Pot dir-la si ve molt sovint. Això no és cap indiscreció. Ve 2 vegades. Cada mes. Què diu Sant Cristià? Cada setmana? Au, Manel! Ja li he dit que el seu pare és molt delicat. A més, la seva posició li permet. Aquest ritme no m'estranya que sigui delicat. Caigui per terra. No sigui exagerat. Digui, cada vegada ho vol complet? No, alterna segons com es troba. Ja. I mentre la pobra mare, au, dormidor. És un home tan polit, tan delicat. Cregui'm que dóna gust de tractar amb ell. Sí, d'aquesta manera. És que vostè hauria d'estar orgullós de tenir el pare que té. A més, el que hauria de fer és imitar-lo. Ja, i si mentrestant vostè anar cobrant. No voldrà pas que ho fem de franc, oi? Imitant senzillament, si podríem fer una rebaixeta. Què diu? Nosaltres cobrem la nostra feina i com que és fet de consciència mai ningú regateja res, jo el seu pare menys que ningú. Sí, no regateja res. I a mi no m'ha de dir-me que fa un mal gestor. És que la joventut d'ara se'ls hi ha de quedar els peus. Perquè molts, com vostè, que ja ho han trobat fer, no donen importància al diner. I cregui'm que en té molta. Però vostè ja veig que té molta importància. Veurà, un ha de mirar pel dia de demà. No obstant això, i en atenció al seu pare, a vostè ens hi mirarem perquè surti satisfet i també sigui un client de la casa. Vol que li sigui sincer, Digui. perquè jo creia que era arribar molt. I amb tanta xerrameca i tantes coses d'esperar, ja m'han passat de casa. Vejam. Deixi anar una ullada. I és un pensi. No sigui tan nerviós. Estigui serè, si no, no li podré mirar. A mi vostè no em mira res. Encara és aquí? Sí, que ja està. Ja surt. Jove, li quedaré agraïda que passi un moment a aquesta altra saleta que tot seguit el cridaré. Sembla que millor que ho fes anar-me'n. De cap de les maneres. Essent fill de qui és, hem de tractar-lo més bé que ningú. De qui és fill? Del distingit i amant del senyor Lloret. Què em diu? També el coneix. Jo ho crec. No és client meu, no fa això, ho conec. I de qui és client? Ei, si es pot saber, jo estic sorprenent. És client fixo del pura. També? També. Vaig veient que no en té mai prou. Ton pare no ho fill. Vaig dir que no t'has pensant. Jove, compta'm el que diu. El que dic jo el que vull fer, per anar en compte. Aquella com vostè diu té un nom. I per cert, encara que és molt alegre, em fa honor i prou. Anda, passi, que no vull que el senyor cadascú el vegi i després ja l'atendrem. És molt estrany, aquest jove,
Creu que si no m'hagués dit que l'ha recomanat el seu pare, et juro que l'hauria tret amb ventes. El temps de l'estima que tinc. Què dic, Rosaura? Avui per què? 30 euros. És que tinc pintat. Més ben dit, se m'ha fet tard i tinc hora per al dentista. Sent així, No n'hi ha prou de cridar el cos. Hi ha altres coses que també importen. ja ho pot dir ja. I la vista fa tanta falta, la boca fa tanta falta. Digue'm, ja anava a mirar de catarates també, però estic passant una setmana. Doncs apa, senyor Miquel, que no li passi l'hora. Què, componenta? Vol dir que m'ho mereixo, Poli? Home, tu no tens la culpa de que jo tingui pressa. Ho has fet molt bé avui. Apa, pren. Gràcies, senyor Miquel. La puc per un altre dia? Sí, però el dimecres de la setmana que ve a la mateixa hora. Em sembla que podrà aguantar, no? Sí, home, sí. I saps com jo l'he deixat? No vull dir, fins 15 i tot, i en tranquil·litat. Bueno, doncs. Faci-ho bé, senyor Rosaura. Faci bé, senyor Miquel. Adéu, bon bonet. I ara? Què li passa a vostè? Què fa? Que és boig? És que si no ho veig i ho crec, no m'ho crec. Però què és el que ha vist i què és el que ha sentit? El gorro que acaba de marxar, Però què ha dit? acaba de sortir, ja té una santa i podrà contar 8 dies. Oi, a vostè què li importa? Com si vol tornar demà. No m'importa, té raó. Mentrestant vostè va fer de treball. Jove, a vostè tot això res li importa. Res m'importa, té raó. Però la veritat és que hi ha coses que indignen. I més, el passat del meu pare és un d'aquests. Jove, vostè es descontrola molt aviat i de seguida perd el respecte. Així que moderis. Ja ho diu vostè. Estiguis quiet, que mirarem què podem fer amb vostè. Ui, ui, ui! Ai, ai, ai. Què et sembla, Aurora? Jo li tallaria. Però el soflet, vosaltres no sabeu què dir. Jo què he de saber? Que tenim poca experiència. Teniu un poc de vergonya. Jove, faci el favor. I favor ni romans. A mi, vosaltres no em talleu res. Però si és pel seu bé. Doncs no, tal com està, a mi ja em queda bé. A vostè li pot agradar, però cregui'm que està horrible. Una bona tallada no li anirà gens malament. Apa, acompany. Però jove, està boig, està boig. Ai, Déu meu, aquest noi ens portarà un trastorn i gros. Jo què sé, va, un brugit. No sé pas per què l'ha fet venir el senyor Lloret. Com a convenir-li li convenia, però si és tan estrany, No ens havia d'haver previngut. això sí, avui mateix no li costava ben res avisar. Ara quan surti li diré que soc jo per què ha obrat així. Cuidado, senyor Rosalde. Pensi que vostè està molt nerviosa i pensi que el senyor Lloret és un dels millors clients. Tot el que vulguis, però el que estem passant. Miri, tanqui la porta de l'escala perquè no s'escapa. Almenys si no s'explica que li passa. Mira, estic tan nerviosa que si ara la replegués... Què t'ha passat?
gamba i el pal. Ja m'hagués agradat veure de tu amb aquesta ganga. Per mi te'n regal. Està boig, està boig. La veritat, que si tu vull molt que canti. Sembla que s'hagi calmat. Almenys no crida que hi és alguna cosa. Doncs anem-hi totes tres i ho mirem, perquè jo sola no hi vaig. Sortirà com un mal esperit. Però a mi no se m'escapa. Tancar i guardar la calor. Aquest noi no s'escapa i s'esperarà que surti el seu pare i ens expliqui el seu comportament. Em sembla que s'embolicarà la troca. Més no puc estar on s'és vist enviar un noi així, sense consultar ni demanar hora, i que després es comporti com ho està fent. Noi, no. Aquesta casa és molt sèria i així ha de continuar. Anem. Sí, aquestes llocs es van dedicar. Si es creuen tirar-me res, fan llestes. Home, aquest. Tirar-me un laberint d'aquesta. Tots un quart i quartets. Que sí, doncs jo li dic. Jo dic que diria que són mitjos. I que no sigui molt bé. Ja tornen. No tornen mai com això. No ho puc veure. Algú l'ha d'haver obert. Aquí només queda el seu pare. I on has dit que era? A la sauna. Així no em falla. Ha sentit els crits i com que tot el molesta, ha sortit, l'ha obert i s'ha tornat a la sauna. Però que boig on deu ser ara? Potser amb el seu pare. Calla, calla. Sembla que et diverteixi tot això. Vols dir que el soroll ve d'allà? Doncs ara sí que el tenim, perquè d'allà no pot sortir. Més ben dit, si la porta és tancada. Doncs sí que ho és. Perquè quan ha entrat el senyor Lloret, com que era l'últim d'aquest matí, jo he anat a endreçar les coses i he tancat. Doncs anem, anem. Deixeu-me! Deixeu-me! Bruixes! No m'hi enteneu res! Deixeu-me! Vol fer el favor de calmar-se, jove? No em dóna la gana. I no deixaré que entenyin res. Però per què et crida tant? Com si voldria que el vaig matar? Quasi, quasi. Total, per esforçar-li una mica. És una intel·ligent. Oh, conya. I plantificaré una bufetada si no calla. Calmis, calmis. Si no vols que li tallem, no ho farem. Ah, no? No, aquí no fem mai res. Si el client no vol. És veritat això que diu? Naturalment que sí. Apa, segui tranquil·litsis. És que el fa molt llarg, vostè. Arriba de la clava. Ai, Déu meu. A mi no sé què m'agafarà. Saps, el seu pare aquí el respectem molt. Així, no li hem tallat mai? Sempre que ha convingut. Què diu? Tantes que pot tenir la certesa que si no mirem la fitxa no ho podríem dir. Pobre pare, avui no que fem un. Escolti'm, jove, sap que m'està apurant la paciència? Nosaltres, si el client no ho demana, no tallem res. Aquí estem per servir i el que demana li fem. Però és possible que el meu pare hagi demanat qualitat. I per què no? Si hi ha que mirar de curt. Però que la mare
amiga que des que faig aquest ofici mai he descuidat cap client, i menys de la categoria del seu pare. De quan vostè ha entrat aquest matí, però no devia fer-ho, que tot va de cap gir. Si tots els que venen aquí tinguessin 2 dits de seny, hauríem de plegar. Però, que no el sentiu? Per qui ens ha pres? Animal més que animal! No m'insulti, I vostè no amenaci perquè avisarem a la policia. Que no m'amenacis. Ja no te miraré si el senyor o que sigui, em giraré la cara un revés. A mi? A mi? Ai, Déu meu, jo no sé què m'agafa. Miri, senyora Rosaura. No sé com m'aguanto i no m'espinyo el nas, Tu a mi, Li diré que soc dona i li trencaré la cara. què té? Et dona cultura. Fugi d'aquí, m'ha matat. No podria ensenyar res. Primer li tallo un mico que vostè. No, ai, senyora Rosaura, que no li passa, que no sé què m'agafa. Rosaura, Toni, sí, Rosaura. Senyor Rosaura, ai, que no respon. Vaig a saltar la polleta. Ximple, animal. Bé, que si se mor jo no tinc per la culpa. Calli. Senyor Rosaura, responi. No respon. No, però el seu pare sí, i ara recupera. Ja vinc, senyor Loret, esperi's una mica, que de seguida estic amb vostè. M'han dit dues vegades i estic perdent la paciència. És que he comptat el gent i no em puc deixar. No li prometo que vinc de seguida. I el contrari no res, acabo amb vostè. Com que va bé? Que n'haig de matar-lo. A vostè el mataré si no s'aparta. Ja va, però, torna en si. Si m'ho permet, i sense crits, Què vol fer-ho? no tingui por, només vull escoltar-li el cor, Per què? perquè ja en tinc una mica. I com no ho ha dit abans? I encara no obro la boca i ja m'insulta. Va, faci. Menys faci que el pom de profit. Vinga. El ritme és normal. Vol dir? Més que el cor, jo diria que són nerviós. I com ho serà vostè? Perquè a mi també em passa el mateix. Ah, sí? Jo li podria haver agafat a vostè allò que ella. Serà que jo diria que en té. La mia és poc, però va, digui què li podem fer. Frank, ja li passa. Què vol donar-li? No serà petines. Calli, digui. No que ninguna. Però estic tornant sí. I com li fem empassar? Porti una mica d'aigua. Si no vingui la boca, li posen la pastilla i jo li diré de posar l'aigua de boca. Com ens hagi enredat? No tinc paper. La vida no és jugo, jo. Mira, ja retorna, sí, ja retorna, Ja retorna. Ai, encara sort que n'ha encertat una. Què m'ha passat? Quina sort que ens ha donat. Veritat que es troba més bé? Però què m'ha passat? Que s'ha desmaiat. Ai, el cap em roda. Tot seguit li passarà. Sort n'hem tingut aquest jove, ara. Calmis. D'aquesta vegada sort n'hem tingut ell. El seu comportament és el que m'ha provocat el desmai. Però ara es troba bé, veritat? Ai, del tot, no, però... Ara sent com una espècie de buidor, oi? Sí, com ho sap vostè? Diu que en ell que n'hi passa el mateix. Vostè, Encara que no sembli, sí senyora. A mi em passa el mateix. pateix del cor? Ah, segons ell, diu que són els nervis això. Vol dir que Jo no soc metge, però pels símptomes ja podria ser, ja. Perquè sempre que em poso nerviosa, sento una mà que m'oprimeix. no puc tenir. Pot tenir la certesa que són els nervis. Apa, senyora Rosada, animi, que no està res. Sí, dona, tot el que no està res. Esclar, com no l'he agafat vostè, mira. No tregui, que fa una faltat. Més que tinc d'esplai, que ve una situació i ja estic cansat. Que t'engró? Sí senyora, i a terra. Es pot saber què ha passat aquí?
que és cert, perquè li convenia. Però ja veu, qui ho té? Noi! Ajudi'm, pura. Saps què per les butxaques que deu portar les pastilles? No ho sé. No ho sap? Però potser ja... Jo no, però la senyora Rosaura sí. Creia sols un moment que devia d'entendre la senyora Rosaura. Però, per què s'ha desmullat? Per culpa d'aquest ximplet que té per fill. Aurora, compta amb el que diu. Sí, compta, per miri, ja ho veu. Prou, massa que ho veig. Per això no venia. Bé, però trobes les pastilles o no? Mira, aquí surt el mostrador. Mira, sí, aquí surt. Li obrirem la boca. La boca i li donem. Apa, fill meu! Veu! Fill meu! Fill meu. L'haurà d'estar no? És que no pot ser la senyora Rosaura. Tot seguit, dona! No penso pas abandonar-la. Apa, senyora Rosaura, després dius. Sí que s'espanta per poc. Total, que veure-ho així. Fíjate, l'ha deixat abandonat allà dins la saula. I jo sol. Per què? De no fer-ho, ara, a hores d'ara ja estaria dissolt. Després, començo a cridar. De primer, per culpa del seu fill. Llavors, com es noia la senyora Rosaura? Però què li ha provocat? Aquest fillet tan boniquet que té. Com? El meu fill? Si ha sigut capaç de matar una mossa. Mira, tu, Fred, quina cara que té. Molt gruixuda la té. Però m'està faltant el respecte i això no tolero. I si no fos que el meu fill està així... El seu fill, així. La senyora Rosaura, baixat. I vostè, que no el treu, home, sisplau. Senyoreta, té cap por. No, si no ens l'he recomanat. Gràcies, dona. Després mos faig propaganda aquí. Sí, però el fill no he avisat, el seu fill no hi era tot. Com? Aquesta criatura no hi és tota. Calmis, senyoret, calmis, però vostè no sap la que ens ha armat. Però, si és tan tímid. Ah, no, això sí que no, Què vol dir? Que de tímid res, Vostè no sap com s'ha tirat amb el meu i com el petonejava. Com diu? El meu fill. Sí, aquesta geleta que té aquí estirat. Si no ho dius tu, no ho trauria. Vagi dient que és tímid, vostè. Vol dir, què li passa? Ai, li triga molt a passar. Tot seguit farà un sospir i no em res. La senyora Rosaura també. Jo, però veig molt fort i vol dir, què li passa? Ara, ja pot...
orgullosa. Doncs calma't una mica, dona. On soc? A vegades també respon ara. Mira, que semblem rellotges de repetició. Mira. Ui, deixa'm a mi perquè no ho conec, Va, vés, pantalla. Oh, senyor Rosaura. Va, que ja li ha passat, oi? Aquesta la més bé. Ai, sí, quin esglai. Noi! Si em coneixes és que ja t'ha passat tot. Apa, procura aixecar-te, perquè vam fer una fatxa com tots aquí. Ella té la culpa. Pura, encara és aquí? El senyor Miret. Sí, encara és aquí, el pare i el fill i l'Esperit Sant. Si no vol mirar, no miri, senyora Rosaura. Però així que m'hagi passat tot el meu fill, jo m'aniré a vestir-me. Que també. Sí, senyora, també. Ja ho ha dit abans que li agafava. El que no ho comprenc és que ja no m'ha de veure amb vostè. Potser has fallat per culpa de llençol, però amb alguna cosa havia de topar, no? Apa, noi, aixeca't! Però noi, què has passat, Però diu que et segones, això! No, no estem nerviosos. És que el cas és per xocar-hi pa! Procuri que el telèfon no li caigui del sol. De fet, si jugar a pa, hauria de veure aquí, Ja, noi, ja estàs millor? No vull baixar d'aquí. Tot seguit ho farem. Espavila't del tot i aquí no ha passat res. Que tu creguis. Què vols dir? Veu, ja hi tornem. Però què et passa, noi? No t'ha estat bé. Si tu ho sabies, Jove, no hi tornem. Que per un sol matí ja està bé. I ja veu que a mi no em queden forces. ara no, però abans. Pare, tu ves molt aquí, oi? Bé, sempre que em convé. I la mare? La teva mare què? Vols dir que era... La teva mare no és pas de l'ofici. No, l'escanyaré, aquest xicot. Jo, bé, no diria que la nostra ofici és una cosa vergonyosa. Però vostè no, perquè amb la tranquil·litat que ho diuen... Ho diuen i no ho fan. I no saps tu el bé que et deixa. Pare, Digues, fill meu. quantes vegades te l'han tallat? Hem perdut el compte. Sí. És que tenia l'ànsia. Mira, un cop tallat, quedes fresquet i rejuvenit. Però què estàs dient? Noi, em sembla que m'ha de provar. I per això vas sempre venir aquí? Sí, i per cert, que vaig dir-te que havies de demanar hora. Això és el que li hem dit totes. I tu creus que jo m'haig de deixar tallar? I ben curt, com jo li deia abans. El tècnic podeu fer el que li caigui, però a mi no! Sí, home, sí! Si només serà unes tisorades. Per mare! Que no prou de pare! Ja que per sàpigues dir res més. Però... Apa, Aurora, mentre la pura acaba amb mi, tu li talles. Avui aquesta casa ha estat molt descurat, aquest servei. No per culpa nostra, i no obstant, li demano mil excuses, No són pas excuses el que vull, sinó explicacions del que ha passat aquí. Què més voldríem nosaltres? Com diu? És que no ho sap? L'únic que li podem dir és que tot anava com sempre, fins que aquest fillet tan marrón que foga té, ha entrat per aquesta escala. O la sortida,
Com li dic, No ho entenc. ni nosaltres tampoc hi esperàvem que vostè ens ho expliqués. Jo? Quina notícia no ens l'ha recomanat? Bé, sí. Però una cosa no explica l'altra. I quin matí que ens ha donat, Però si és no és tan tímid. Romansos. Ja li he dit abans que no tenim res, Vostè vol explicacions i nosaltres també. Però, què ha fet aquest àngel meu? D'àngel res de res, Ja li he dit abans que m'havia cotonejat. Però el que em sembla que no li he dit és que m'ha entrat a l'altre departament, s'ha tirat damunt meu i m'ha... Què? Que m'ha donat un pessic aquí. I em pensava anar dient com un foll. O ara mai, no ara mai, no ara mai. El meu fill ha fet això. Per què ho dic mentides, jo? No, ja m'ho crec, però no ho havia dit mai. I què volia? Jo què sé, la feina que he tingut d'anar-lo guanyant per tancar el departament d'infraroig. Així, era ella que donava aquest cop. Però aquí només hi havia vostè i ell. Qui pensava que era? Què sé jo, algun altre client que havíem donat com a amic. Senyor Lloret, em sembla que sempre és complet, Sí, però... El que no sabem és com ha pogut obrir. Vosaltres no, però jo sí. Vostè? Bé, he estat jo. Però si era la sauna. Però ho sé, a bon lloc m'heu abandonat. Perdoni, però ja sap el motiu, Ara sí, però llavors no ho sabia. I naturalment, pensant que era un altre client que l'havíeu deixat a mig fer. Llavors, jo he sortit de la sauna, l'he obert i sense mirar res més he tornat al meu lloc. Doncs ja veu la carmat, Jo, No, vostè no, el seu fill. cada vegada ho entenc menys. Jo li he recomanat perquè me'n poséssim una mica decent, però no tinc aquest rebombori que ha mogut. Crec que aquí el grup del nacional que diu. Oh, noi! Què t'ha passat? Me n'alegro! I nosaltres també, així el perdrem de vista. Senyor Marc, no podem anar a dinar Paciència, dona, paciència. Tot arribarà. si ho espero. Però passa, què hi fas aquí mitja vegada? Passa, home, passa i seu. És que... Passi, passi, que tenim ganes de plegar. Qualsevol diria que tens por. Què m'estaven explicant, aquesta senyoreta? Diuen que has pogut tant d'enraó. Jo no, ella... Nosaltres, aquesta sí que és bona. Només faltava sentir això. Tranquils, tranquils. Veiem, Lluís, explica'n. Ara... Noi, el cara d'una vegada. No sé, només saps dir para. Perquè ell és tan sovint aquí. No, una vegada. Doncs hi vinc perquè em convé. I la mare? La teva mare que no hi pot venir. Aquí només tenim especialitat en homes. Vostè calli, perquè és molt presumida pura per mi. Jo que l'entengui. Jo sí que m'he... Sí, s'entén, va, perquè fins ara ens ha fet ballar nosaltres. Però es pot saber què ha passat una vegada? Ja no és res, podria haver passat molt. Què et dic? Ara, aquesta casa no et convé. I ara? Què saps tu si em convé o no? Jo crec que la mare... Noi, prou! Deixa la teva mare tranquil·la. Home, també va allà on vol i jo no me'n preocupo pas. Què em diu? Ella... És que no té el mateix dret que jo. Jo sabia que era un matrimoni model. Caram, i ho som. Un matrimoni ben avingut i model. Poder massa model. Vostè hauria d'estar orgullós que els seus pares visquin tan bé.
bé. I vostè encara més, oi? Nosaltres la vida particular no ens hi posem. No ens interessa. El que t'interessa és que vinguin aquí si pot ser sovint. Què viuríem si no? El treball, que és cosa honrada, Nosaltres què fem? Juguem? Sàpiga que la nostra feina és molt pesada, Caram, mai no havia sentit que això és així. Com comprendràs, senyor Bret, no estaria gens bé que ens deixéssim. Ja que la nostra missió és tot clients sortint, però si tantes coses ens diu el seu fill, ben hem de defensar-nos. Amb això tens tota la raó. Tinc raó amb això, i amb el que he dit abans. A més, és cansada, sí senyor, però a mi m'agrada i ho faig a gust. no cal que us busquis, maca. Vostè tingui més modals, Em dóna la gana. Noi, no et conec. És aquí, si no t'espaviles, Veus com vaig? Com jo tenia raó que vinguessis. I al cap, encara, no t'han fet res, ja estàs ben així. només no m'han fet res, perquè les discutelles ja fora mort. Què diu? Vostè és cotxe sense cura. Ja pots dir-ho ja. Oh, I jo els hi dono tota la raó. Ah, sí? Sí. Que em diguis què vols dir per això. Doncs, veu que tu t'agrada molt que te l'expulsi. Jo crec que és presentable. Ara filla, contra gustos no hi ha res escrit. I si tu t'agrada allò, Ja ni curt, la mica que t'hem donat. Déu no posis amb aquestes coses, perquè el pobre té molta feina. I ben segur que tal com està el món, allà dalt no anirà a faltar. Així m'agrada trobar-vos tots junts, perquè vostè, senyor Lloret, em deu una explicació. Té raó. I cregui que ho lamento de debò. Noi, no t'entenc. Si no volies fer-te res, per què has vingut? Jo estava decidit a sortir d'aquí fet un home tal com tu m'havies dit. Però quan la veia, Jove, Sí, més respecte. La senyora Rosaura és tota una dama i d'una discreció immensa. ella calla, però em punta tota la fitxa. I és necessari. Ara figura tu, en vez de més apuntar-ho tot, encara xerrés. És un mal educat. Tu, una... Què és? Calla. deixeu-me seure perquè no sé pas si em tornaré a desmaiar. Miri, encara porto pastilla. Prou. Això no hi ha qui ho aguanti. M'estàs avergonyint. Un noi amb els teus estudis té un respecte que sempre has vist a casa. Ara, parlis de la manera que ho estàs fent. Pots donar gràcies a Déu que elles són aquí davant. Però a casa en parlarem de tot això. I et juro que te'n recordaràs de mi. Però tu saps que volíem fer-ne, Prou. Però ja ho suposo. Dius-ho així, estàs tranquil. Tranquil no, perquè no ho estic. Però no tenia cap importància. ni que volguéssim matar-lo, Oh. Després de la retallada no sé què hauria passat. Més bonic segur que mai hauria quedat, perquè el que és lleig ho és per sempre. Una hora, És que només té dret ella a dir que li doni la gana. Mira, aquella la veus? Aquella és l'única que fa les 6 hores i un pensat allà. perquè ella, com vostè diu, té un nom, per cert molt bonic. Ni res no m'importa. Però si t'hauria deixat allò més bonic. No se'ls carrassi, senyor Lloret, que els que estan com ell no se'ls pot convèncer. Aurora, que tot plegats em feu un pèl massa. Un pèl massa. Però coneixeu que està boig. Doncs si jo soc boig, vols dir-me tu què és? Vols que sigui el nom i la filla? Sí. Prou, jove, prou! Va deixar de parlar perquè cada vegada que ho fas per insultar o dir alguna barbaritat. I el que volien fer-me no era una barbaritat? Però si ja està vostè, ja diu que ho volia curt. Curta la feina, ja que era la primera vegada. Però la tallares! Vaja, prou, no vull parlar més amb vostè.
ja has de demanar disculpes a aquestes senyoretes i sobretot a la senyora Rosalda. Altrament, jo no podria tornar a venir més aquí. Millor, i quan disculpes ni t'ho pensis. Tu faràs el que jo et mani. Encara que matis no em retrato de res del que he dit. És que li han fet algun mal per ventura? Perquè ja no m'he deixat, que si no... Diu un exemple, nosaltres li podem fer mal. Tu has tret això, mentider. Que no m'hauria sentit tot de mentat. I ara, gens ni mica. Potser morien adorments. Tu ets un patoll. Ho veu com és boig? Sense faltar, sense faltar. Hi ha una lògica que diu que allà on hi ha pèl hi ha alegria, però vostè jo amb el pèl l'ha trastocat, A mi? Prou! Calleu tots dos. Però tu l'has sentit, Sí. Sí, tu em diguessis quin mal t'hauria fet per esforçar-te una mica. Doncs que m'hauries colat. Què? No t'ha passat mai a tu. Però què està dient? I jo què sé. Veig que veritablement és boig. No. Naturalment, tot ha per tallar-li una mica. Una mica de gent. Quantes vegades li he tallat, senyor Lloret? I jo què sé. Et creus, noi, que no tinc res més a pensar que les vegades que no l'han escurçat? Jo vull marxar. Però, noi, què et passa? Està més malalt del que hi creia. Llàstima. Vull marxar. Vols fer un favor de calmar-te? Potser sí hauré de creure que t'has destocat. Quina llàstima. Tan jove. Pare, no deixis que em tallis res, sisplau. No tinguis por, no tinguis por. Jo creia que a la fi havies decidit, però per fer el ridícul i posar-m'hi a mi no val la pena que haguessis vingut. Però tu no vas dir-me que teníem el costum de fer anar a les 6 hores així, amb tanta lleugeresa. Això clar, i si vol hi tirem una navalla. Prou! Benvingut, senyor Lloret. Enduguis aquest fill meu que mal hora ha vingut i entre tots procurem oblidar aquest matí. Tens raó. Apa, passa. Bé has fet un desastre. Ves a la moda que digueu vosaltres. Però a mi mai més no em demanis consell de res. I encara que s'hi repensi, que no torni, perquè avisarem la policia. Oi, no tinguis por que torni. Amb l'estima que li té. Veus encara, Només en tinc una, Home, ja que suposem que no en té dues. Sap? Poder que una perruca. Què té a veure la perruca amb allò altre? Què és? Allò altre. Doncs, Deixa, que al cap, en vez que va més que vagi com manda, ja li està bé. No? No. Ara menys que mai. Perquè em sembla que aquí hi ha un malentès. Què vol dir? Noi, digues, pare. vols dir-me què vol dir, què volies dir amb allò altre? Doncs, Lluís, digues, què has vingut a fer aquí? no. Tu vas dir-me que em convenia molt. I continua dient que et convé. Llavors, I nosaltres li hem dit el mateix. una cosa és que et convingui i l'altra és que em vulguin tallar. Amb aquest noi no ens en sortirem, No comprèn. Que tallat, així tallat no li està gens bé. Però, qui ho veu? Tot aquest que no sigui cec.
vegada. Especialitat en homes. Però això no ve del mig cartell. Com? El cartell sencer diu perruqueria Ronalda, massatge i sauna, especialitat en homes. Què diu? Això és... El que sents, animal! Una perruqueria per homes! Sí, i tu? Què et pensaves? Sí, el que volien tallar-me era... El cabell de burro! I senyor Llura, i senyor Romanso, tal vegada es coneix això i molt més. Però per què? Per què? Perquè és un poca vergonya. Jo, mare, no... No em dirà que ens ha pres per... Perdonin, perdonin. Ah, no! Això sí que no! No, ajuda't! No, deixi'm! De cap manera, aquesta ens la paga. Avui no tenim, però vostè recordarà aquest dia. Deixeu-me! Mare! Noies, sabeu el que heu de fer? Sí, senyor! Pagar a zero! Fill meu, És la perruca. veus que jo et deia que vinguessis aquí? En aquesta 19a edició de la Mostra de Teatre, els centres culturals, la seva junta, els hi fa entrega d'aquest trofeig per lo bé que va fer. Suposo que els hi de fer un altre aplaudiment.